Tot Navarcles és un clam. El proper 23 d'abril s'enceta la 6a edició del Festival Internacional de Cinema Solidari de Navarcles. Aquest any el certamen posa a debat dos grans temes, la salut i l'alimentació. Els del cinematògraf hem parlat amb la gent del clam. El Clam 2009 modifica la seva estructura per convertir-se en un festival més sòlid. Es passa de les 3 setmanes a 2, però conservant el mateix nombre de pel·lícules i activitats complementàries. També s'ha passat de 3 grans blocs temàtics a 2, amb temes relacionats com sempre amb l'actualitat i amb l'objectiu de fer obrir els ulls a través del cinema. Hem passat a 2, però continuem fent el mateix nombre de pel·lícules perquè tenim 2 seus. Abans ho fèiem en 3 setmanes amb una seu i ara tenim 2 seus. Els blocs d'aquest any són el negoci de la salut i les crisis, en plural, alimentàries. Per què? Perquè ens sembla que en una situació com la que estem vivint en aquests moments, pensar que tot el món funciona perfectament, que tothom té el problema del menjar resolt, hem de tenir en compte que hi ha tota una part de la humanitat que pateix fam en aquests moments i al mateix temps la part en què estem vivint nosaltres, que no patim aquesta situació de crisi alimentària, sí que tenim un altre tipus de crisi, que és, per exemple, el tipus d'alimentació que portem, fins a quin punt és respectuós i sostenible amb el planeta que tenim. Vull dir, totes aquestes és una temàtica que ens sembla prou interessant. El negoci de la salut, perquè tractant-se d'un dret bàsic, encara hi ha molts llocs i països en què la salut continua sent un negoci i es prima més la qüestió del negoci que no pas la salut en si mateixa. There was actually one place on American soil that had free universal health care. Dos temes bàsics en un any de crisi a nivell mundial. El Clam potencia així el seu discurs i consolida el seu paper dins de l'entramat de festivals que hi ha a Espanya. Cada vegada hi ha més gent que aprofita el cinema per denunciar alguns dels mals que assetgen el món o per reivindicar fórmules i gent que fan el possible per ser més justos amb el seu entorn. El cinema solidari és una unió de gèneres que es comença a fer un forat a la cartellera. Per això el Clam manté la seva filosofia intacta malgrat el capitalisme ferotge que pateix la indústria del sector. We fucked up the West and now we are coming to Romania. We will fuck all the agriculture here. O sigui, durant aquests anys el Clam va anar fent aquests reconeixements i no ho fem perquè siguin més mediàtics o no, sinó perquè tinguin un interès o no pel tipus de pollo al cinema o de veure el món que veiem. El Clam és un festival internacional i independent. El megàfon del Clam vol donar a conèixer aquelles veus inconformistes d'arreu del món que tenen moltes dificultats per fer arribar les seves pel·lícules a les nostres sales. Bueno, nosaltres som un festival que podríem dir a l'argot cinematogràfic independent. O sigui, nosaltres passem pràcticament cap pel·lícula de multinacional, almenys aquí a Espanya, les passem un cop estrenades, però pendents d'estrena, si podem triar entre pel·lícules que portin gent independent, creiem que nosaltres tenim d'apoyar a gent que ja té prou difícil de poder estrenar les seves pel·lícules a Espanya, doncs almenys necessitem, nosaltres un cop sabem les pel·lícules que algunes distribuïdores petitetes o més grans, independents, tenen previst d'estrenar, doncs llavors del que tenen previst d'estrenar fem una tria. Entre una i l'altra preferim fer una pel·lícula independent que no tindrà el ressò mediàtic ni de diners, ni de promoció, ni de merchandising, que no pas una pel·lícula, diguem-ne, que porta una multinacional que es gasta una porrada de milions per poder-ho tirar endavant. Aquest compromís de molts cineastes amb un cinema solidari, un cinema que reflecteixi els problemes que viu la societat del segle XXI, es fa més evident cada any que passa. Fins ara, aquests temes estaven reservats al cinema documental, però ràpidament han començat a sortir pel·lícules de ficció que també fan ressò de temes solidaris. En la secció oficial del Clam d'aquest any, la majoria de pel·lícules presentades són ficcions. Sí, pràcticament sí. Tenim molt documental per il·lustrar un tema concret, com és el de l'alimentació, les crisis alimentàries, però tot el que són estrenes, diria que gairebé al 100% estem parlant de ficció. Sí. Potser fins fa poc podia haver aquesta impressió, no?, de que només el gènere documental
era qui tocava a fons aquest tipus de problema o temàtica social. Però crec que cada dia més els cineastes estan pensant i escrivint històries, radiografiant la societat cada dia més a fons. Com sempre, el Clam presenta una programació eclèctica, amb diversitat de països i trames, tot i que les pel·lícules estan englobades dins dos grans blocs. Com cada any, li demanem a en Jesús que ens faci un pica-pica del que podem veure al Clam, des de la secció oficial, passant per la mostra de cinema, els clàssics, estrenes recents... Sí, jo et comentaria, per exemple, que ja des de la inauguració tenim la pel·lícula iraniana de la Samira Makhmalbaf, que és tot un estirp de cineastes iranians, El caballo de dos piernas. Pensem que ja és una manera potent de començar el festival i el segon dia comencem la temàtica del negoci de la salut i tenim una pel·lícula inèdita a Espanya i d'un personatge sempre polèmic com és el Michael Moore, la seva pel·lícula Psycho, que radiografia tot el sistema sanitari americà. Et podria parlar de Tres monos, per exemple, que va guanyar el premi al millor director a l'últim Festival de Cannes, del Turnur i Bilge Ceylan, el que va dirigir Els climes. Tindrem també l'últim premi del Festival de Sant Sebastià, La caja de Pandora, d'una directora turca que hi assistirà a presentar la pel·lícula. I bé, força més coses, amb la mostra de cinema, amb els clàssics, amb pel·lícules recents que no siguin temàtiques, creiem que convenia veure-les al Clam, com pot ser Vals com Bashir, i en fi, esperem tenir una programació a l'alçada. I més novetats, amb una secció dedicada als treballs realitzats per gent del territori, iniciatives que busquen la integració i la col·laboració col·lectiva, i una que recull clàssics del cinema compromès que el Clam ha anomenat imprescindibles. Hem introduït dues seccions noves. Una és la de Noves Vies, que aquí incluïm treballs de gent feta a la comarca, que passem un treball de la gent del barri de Vic i una pel·lícula amb qui parlo, que és d'una directora de Moià, i això ho farem i estarem molt orgullosos i això pensem que cada any tenim de donar que el nostre festival sigui portaveu d'aquestes coses més, menys mediàtiques i poder més de ressò més restringit, però penso que forma part de ser un festival on no som l'àrea metropolitana i per tant entra de ple a poder promocionar la gent o donar a conèixer el treball que fem, perquè les nostres comarques i creiem que hi ha molta gent que fa coses i moltes vegades no sabem el que fan. I això ja ho tenim d'incorporar com una secció més de cada any, perquè els nous cineastes puguin vindre a presentar els treballs. I l'altra secció és la secció imprescindibles, que són títols molt concrets, que al seu moment podem passar més o menys desapercebuts, o que creiem per la seva rellevància que val la pena recuperar-los. I això n'hem dit a la secció imprescindibles. I was told, don't talk. Mind my own business. We could be a grave risk. We're doing this with or without you, Lord. Aquest any amb imprescindibles hi tenim el Dilema, que ho fa l'Al Pacino. Vull dir, el Russell Crowe, vull dir que és una pel·lícula que vull dir que no és una pel·lícula pas minoritària, però bueno, per la temàtica que toquem de la salut, creiem que és una pel·lícula que la gent està bé que la recuperi per veure tota la problemàtica del món del tabaco i les tabaqueres amb la salut. I parlant d'imprescindibles, el Clam té una cita obligada amb algú que té la solidaritat com a forma de vida i ha donat exemple a la resta. És el Premi Pere Casaldàliga. Aquest any, el guardonat encara és una incògnita, però sí que coneixem l'amfitrió, la personalitat que entregarà aquest prestigiós premi. Aviam, el Premi Casaldàliga sempre nosaltres hem intentat que la persona encarregada de lliurar el premi sigui una personalitat reconeguda d'àmbit nacional, des de Pérez Esquivel, José Saramago, Mònica Terribas, Escribano. Bé, aquest any podem anunciar que tenim el goig de comptar amb que el lliurarà el Premi Pere Casaldàliga el Federico Mayor Zaragoza, una personalitat que en aquests moments molt compromesa amb aquesta, diguem-ne, lluita per un món molt diferent, molt millor, i que penso que és molt important. I una retrospectiva a Moncho Armendáriz i la Zona Megàfon i el concurs de curtmetratges de temàtica solidària i... Bé, com podeu veure, el Clam és molt més que cinema. A l'espot del festival es defineixen perfectament les contradiccions d'un món abocat al consum ferotge, al culte a la riquesa i al glamour.
però on les necessitats bàsiques demanen a crits una solució. El Clam posa un megàfon a l'abast perquè aquestes veus es puguin fer sentir i veure. Recordeu, del 23 d'abril al 3 de maig, el Clam, a Navarcles.